Ens hem arrimat a Natura i Cultura perquè es presenta avui el Pla Estratègic per l'Alimentació Saludable i una Agricultura Sostenible a la comarca de l'Horta. En este lloc del Vedà de Torrent, en Natura i Cultura, comença esta planificació que tindrà la seva continuïtat amb els mercats del dissabte i amb un curs d'alimentació saludable i productes tropicals que inicia les seues jornades el 12 de novembre. Josep Forcadell, no sé si cal l'agricultura de proximitat. L'agricultura de proximitat avui en dia i per a moure l'economia local és importantíssima. És importantíssim moure el petit empresari local i com a tal l'agricultor local. Si anem a comprar les grans superfícies, al final els beneficis se'n van cap a un altre lloc. En canvi, si comprem al llaurador local, siga ecològic o no siga ecològic, estem movent a poc l'agricultura local i l'agricultura sostenible que farà que aquest agricultor vagi a comprar un ordenador en un altre lloc, de l'ordenador vagi a comprar pa i poquet a poquet mourem l'economia local. Per què tarda tant en arrelar aquest segment de l'agricultura de proximitat en la societat d'avui en dia? Perquè ens fomenten la comoditat i la comoditat és anar a un lloc a comprar-ho tot. En canvi, l'anar a comprar al llaurador, l'anar a la carnisseria, l'anar a la pescaderia, tot això costa. Avui en dia tenim una vida molt programada i tenim que dedicar temps a moltes coses i al final busquem la comoditat i anar a un lloc on comprar-ho tot. Però quan anem a aquest lloc no ens preocupem si tot això és saludable o no. Simplement és comoditat. Se fan campanyes subliminals, grans campanyes, que no ens donem compte, però a poc ens fomenten a aquesta comoditat, sense preocupar-nos si és bo o no és bo per al nostre cos. I en aquest sentit, les grans superfícies poden despistar els consumidors? No poden i ho fan aposta, ho fan volent. Òbviament, avui en dia hi ha campanyes de les grans superfícies d'agricultura ecològica, d'agricultura de temporada, i que no tenen res a veure amb l'agricultura ecològica de temporada. I fora d'això despisten completament per el desconeixement de quina és la verdura o quina és la fruita de temporada. La gent vol comprar tomata en febrer, la gent vol comprar pomes en abril, però no sabem, a banda de que les tenim i després anem a l'agricultor local i li preguntem per què no les tens, no sabem que això, com està produït fora de temporada o potser s'ha collit verd per a guardar-ho en càmeres i que estigui 4 mesos en una càmera i no té les proteïnes i vitamines que necessitem, no sabem que això no ens aporta res a la nostra salut. I si no ens aporta res a la nostra salut, ni ho necessitem comprar, ni si comprem per nutrients al pes, resulta que algo que pensem que és molt més barat, el pes per nutrients és molt més car finalment.